Rambles de la vida. Malgrat el que volen fer les rambles de la mort, les rambles del dolor, seguirem fent les rambles de la vida, seguirem fent les rambles de l'amor. Jo no vaig néixer a Macondo, ni tinc el record de la meravella, la sorpresa, quan el meu pare em va portar per primera vegada a conèixer el gel. Ni podré començar amb ell novel·la alguna. Vaig ser un nen de la Barcelona dels anys 60 i tinc el record de les primeres vegades que el meu pare em va portar a les Rambles. La primera vegada que vaig veure una cacatua o un lloro o un micotití, estranys, fantàstics éssers d'estranys llocs, estranys i fascinants també les dones i els homes d'estranys llocs que per les Rambles es passejaven. Negres, gitanes, mariners americans i senyores de llarg que anaven al liceu, i l'olor, el color i la bellesa de les flors, i més avall el mar, el que assenyalava Colom, i somniar amb anar a Amèrica en la seva caravela i al final en golondrina creuar el port fins a Escullera, que havia construït com a enginyer el besavi Andrés, i quan va venir el rei a inaugurar-la hi va convidar a la besàvia Helena. I així es conegueren, em deien, i tornar a casa amb el somriure d'orella a orella, dient que havia navegat en el mar i havia vist les cacatues d'Amèrica. Recordo també, ja no tant però encara nen, que era enorme l'òpera de la primera vegada que em van portar al Liceu i que cantava Montserrat Cavaller, i sento encara la meravella, l'enlluernament de la casta diva que in argenti, que per sempre se'n fica endins, engendrar en mi una primerenca i mai apaivagada passió per l'òpera, a la que sona les Rambles, a la que sona la bellesa que voldríem que no morís mai, la bellesa de la qual alguns personatges de les òperes voldrien morir, per la qual ells i tots voldrien viure. Bellesa entre totes la de la llum de les Rambles, raigs de sol que es filtren entre les fulles dels plàtans que verdegen entre la gent que passa, les abraçades dels enamorats, l'ombra del dit de Colom o de la font de Canaletes, bellesa de l'eternitat de l'instant en què voldríem ficar-nos les Rambles endins abans de partir d'elles, andarsene de Roma e morire un può. De les Rambles també, o fins i tot millor o més, morir del tot, l'eternitat de l'instant en què voldríem que no acabessin mai, abans de saber, com tants dies, que tampoc Federico volgué que mai acabessin. Rambles dels estudis, Rambles de l'adolescència, dels primers passeigs dels amics que ens aventuraven sols a descobrir Barcelona i la vida, Rambles de les tardes de tardor del 79, carrer Hospital, camí de la Biblioteca de Catalunya, a llegir un altre llibre per fer el treball sobre les senyes d'identitat de Juan Goytisolo i d'un mateix, prendre consciència a la llum que es filtra pels finestrals gòtics de les identitats creades i els relats imposats, aprendre a desmitificar els mites i a preguntar-nos les preguntes de la vida que tanmateix sempre hi era allà, ella mateixa, resposta a les Rambles. Rambles dels 17 anys, quan la vida semblava un full en blanc i estava per escriure. Rambles, on venia amb il·lusió de viure la vida i amb la vida escriure a les Rambles, o que a les Rambles escrivís en nosaltres la vida. Rambles, on acabàvem passejant-nos per parlar de la vida i el perquè dels perquès, filar encara més prim el fil d'un cabell que no existeix, una frase llavors molt montoviana al parer del Ramon.
revolucionaris contra la revolució, rambles que ens escrivien i sobre les que escrivíem, on passaven els relats, les històries que llegíem i les que volíem escriure, rambles que contemplen els personatges de la meva obra de teatre de l'absurd. Llavors escrita, interrogant, espai en blanc, interrogant, i cometes, espai en blanc, cometes, des del dit de Colom, mentre es pregunten si són diferents o el mateix, si són tan sols, què és ser, per què l'autor els havia convocat al dit de Colom, per què no tenien nom d'identitat, ni ningú els feia cas, ni reparava en ells, mentre absurdament parlaven de l'absurd al dit de Colom, fins revelar-se i proferir el crit que de les rambles atrau les multituds que es pregunten i els pregunten. Què hi fan al dit de Colom? Què fem amb la vida? Per què? Per a què? Amb qui? On viure-la sempre a les Rambles? Rambles de pas per anar amb l'avi Manuel a prendre una xocolata suïssa al carrer Petritxol, amb els meus pares de dissabte a la tarda pels antiquaris al carrer de la Palla o a l'exposició de la Sala Parés. Els diumenges al matí de pas al mercat de segells a la plaça Reial o qualsevol dia al taxidermista. Que per sorpresa dels turistes que mengen al restaurant, que així es diu, el local on hi era, allí va ser quan Barcelona era un altre i gens d'oficis antics ocupaven locals on avui floreixen terrasses on beuen cerveses. A comprar els estris amb els que dissecava les papallones que col·leccionava, de tornada de veure l'Auconvall al claustre de la catedral el dia de Corpus o d'anada al Liceu, rambles de pas a la Boqueria o a sopar a l'Egipte o a la Font d'Espanya o al Julivert meu, de pas a una activitat o una reunió al CIDOP o a donar una classe a l'IBEI o cap a l'última exposició del CCCB o a comprar un ram de flors per regalar amb urgència, qualsevol excusa. Tots els pretextos són bons per passar per les Rambles. Rambles de pas i rambles de passeig, amb els meus pares i els meus germans a veure els animals el dia de Sant Antoni o una altra festa qualsevol, car sempre era festa quan anàvem a passejar per les Rambles. Amb els meus fills, de nens just arribats de Mèxic, de Guatemala, de Madrid o de Tirana, per veure els animals i celebrar que de nou érem a casa i podíem somriure a la vida al passejar per les Rambles. Rambles de passeig, d'un extrem a l'altre, fins a morir al mar, a les que et vaig portar, Dulce. Pont de la Immaculada de 1991, en el nostre primer passeig, a la teva primera visita a Barcelona, on t'havia convidat, amb il·lusió que la coneguessis i l'estimessis i en coneguessis i m'estimessis millor i creixés en ella el nostre amor que començava, amb la il·lusió de passejar el nostre amor per les Rambles, l'amor com les Rambles en flor sobre el que 10 anys després et vaig escriure un poema que es titula Rambles. Passegem per les Rambles, sí, Dulce Mayo et deia, passegem per la vida. Sí, primavera de Rambles a l'abril, per la vida passegem, per les Rambles amb tu, amb flor, per les infinites avingudes que es perden al mar dels teus ulls, pels teus somnis, els meus, tu i jo, per les Rambles, nosaltres per les Rambles de la vida, la nostra vida per tu, amor meu, per les meves Rambles que no van a morir al mar. Ens els teus ulls, ens els teus llavis, ens a les teves Rambles, el nostre amor, mar meu, vida meva, tu. I segueixo sentint, quan el rellegeixo com ho he fet aquests dies,
després de l'atemptat a les Rambles, que podrà donar-me la vida, la joia de ser qui t'escrigui més i millors poemes d'amor en el paper i en la vida, però sempre voldré seguir sent qui et va escriure aquest poema. Sempre voldré que segueixin essent aquestes Rambles les meves Rambles, les Rambles per les que passegem sempre tu i jo. Rambles de dia i rambles de nit, on la nit sempre és jove i nosaltres també, nit de vida i vida de nit, nit de rambles ramblejant la nit. Que és eterna la nit a les Rambles i passa sempre per les Rambles la nit, passa de nit per les Rambles un temps. Diferent. Per les Rambles de nit, a ballar la paloma, cap a l'última conversa, tènue la llum, prenent un pastís al pastís, embadaliment del jazz al jamboree, cap a un sopar, un concert al moll de la fusta, o a prendre una canya al bar del Pi, abans d'acomiadar la nit amb els companys de la universitat, prenent xocolata amb xurros a l'entrada de la Ciutadella. Rambles de nit, de passeig amb l'Hèctor, peripatèticament conversant sobre el món i la vida i les estranyes, extraordinàries, sorprenents coses que passen i ens passen entre cervesa i cervesa a banda i banda de les Rambles, a banda i banda, perdre'ns per tornar novament a les Rambles. No es fa mai de dia qui de nit passeja per les Rambles, car la nit se li fica endins i endins es queda. Ni dormen de nit ni mai les Rambles. Sempre despertes, somnien els somnis dels que passegen per elles. Rambles de l'absència, absència de les Rambles. Impossible sobreviure-la, impossible viure sense ficar-se-les endins portar-les, Rambles prêt-à-porter, fetes a mida, edició personal intransferible. Impossible partir de Barcelona sense emportar-me les posades. Ni hagués pogut emprendre el meu peregrinar diplomàtic de destí en destí sense saber, sense sentir que sigui on sigui, és el meu destí portar les Rambles endins. M'acompanyen sempre. Les Rambles que m'habiten endins. Amb mi van, vagi on vagi, amb mi són, viuen, soc les Rambles que són amb mi, avinguda principal de la meva ànima, on tots els jo, que altres ciutats, que altres carrers, que altres mons, que altres Rambles han sigut, sempre retornen per trobar-se els uns amb els altres i ser tots u, somiar finalment el somni del somni, ser jo. Car només estic a les Rambles quan estic amb mi, només soc amb mi quan soc a les Rambles. Per les Rambles passejo també, quan passejo pel passeig del Prado, o pel de la Reforma, o pel bulevard dels Herois del poble a Tirana, o per la plaça del Salvador del Mundo, a Sant Salvador, o aquests anys a la vora del riu Valira, a Andorra la Vella, pels carrers de Jakarta o els canals de Bruixes, ciutats on ha transcorregut i m'ha passat la vida peripatèticament, passejant-me per les Rambles, al passejar-me per elles. Rambles de l'absència, Rambles que m'habiten per dins quan m'allunyo d'elles, que formen part de la meva geografia poètica. Amb mi van, vagi on vagi, Rambles de les que partim per poder a elles tornar.
volver. Sona la cançó. Com no fer-ho sense tornar a les Rambles, encara que sigui un instant fugaç, un sospir, un anhel, cada vegada que torno a Barcelona. Copsar de nou la seva llum, sentir els raigs de sol que es filtren entre els plàtans, capturar l'eternitat de l'instant i contenir l'alè, sentir que encara hi són, màgicament, les Rambles de fora, que s'estremeixen en veure-les, les Rambles de dins, deixar escapar un sospir alleujat, sentir que puc partir de nou, que sigui on sigui, sempre sóc a Barcelona, sempre sóc a les Rambles i la meva ànima és amb mi. Ànima de les Rambles, Rambles de les ànimes, que xiu-xiugeu poemes de vida a la gent que passa. Ensenyeu-nos a escoltar la vostra veu. Ànima de les Rambles que estàs ferida. Rambles dels àngels, àngels de les Rambles, digueu-nos com són les vostres Rambles. Què fèieu? On éreu? Què sentireu la tarda del 17 d'agost? Digueu-nos com curar la nostra ànima d'ençà, ferida. Com fer? Com seguir fent d'aquestes Rambles del dolor les Rambles de la vida, les Rambles de l'amor. Àngels de les Rambles, veniu amb nosaltres, viviu amb nosaltres aquestes Rambles del dolor. Inspireu les paraules, il·lumineu les espelmes que hi deixem a les Rambles. Inspireu també aquest poema, ajudeu-nos a allunyar de nosaltres aquestes Rambles de la mort, aquestes Rambles de l'horror, aquestes Rambles del dolor. Àngels de les Rambles, que ploreu en silenci esglaiats mars de tristesa i aparteu de nosaltres la resignació en aquest passeig esglaiat per les Rambles, altar per les Rambles, poema per les Rambles, oració per les víctimes de la tarda del 17 d'agost, per les Rambles de les infinites manifestacions d'amor, de vida, de llum de l'ànima, davant la brutalitat, l'odi, les creences o idees que deshumanitzen persones i enceguen l'ànima. Acompanyeu-nos en aquest Via Crucis per les Rambles aquest dissabte 20 d'agost del 2017. Infinites són les Rambles del dolor, infinit el silenci, infinites les llàgrimes que ploren les ànimes, infinites les espelmes que il·lumina l'esperança. Rambles de les preguntes sense resposta, Rambles dels mons somniats que entre tots podem fer possibles si volem que siguin el món que travessen les Rambles, Rambles de les paraules que expressen el convenciment del que som, la fe en l'ésser humà que som tots. Rambles dels poemes d'amor als éssers estimats, Rambles dels poemes que expressen les ferides de l'ànima, Rambles on canta el Liceu, el silenci que ploren els que passen per elles i en silenci toca la música que commou les ànimes. Rambles de les espelmes, Rambles dels pelutxos als fanals, als arbres, a les parades, a l'aire que respirem. Font de canaletes, font de vida, font de trobada, font de Barcelona, font de la qual brolla el millor de nosaltres, de cadascun de tots. Volies, Federico, que fossin les Rambles l'únic carrer que no acabés mai. Mai acabaran. Mentre brolli de llur dolor la teva poesia completa que algú ha deixat entre les flors i les espelmes com a ofrena davant la font de canaletes. Rambles de García Lorca, Rambles dels poetes, Rambles de tots els que seguiren fent les Rambles de la vida, les Rambles de l'amor. No acaben les Rambles a la plaça de Catalunya. N'hi van a morir al mar. Se'ns fiquen endins i per sempre ens travessen l'ànima.
infinites rambles, infinites vides a les rambles viscudes, infinita vida de les rambles a les rambles, infinites vides i totes una. Que som a les rambles tots el mateix. Fascinació compartida de ser l'altre, de ser en l'altre, de que l'altre sigui en tu, de compartir la joia de viure i de ser a les rambles, de ser part del tot, que no solament, no sols som, que no podria ser sense nosaltres. Se'ns fiquen les rambles endins, sí, i ens travessen l'ànima, o ànima endins ens les fiquem, on ningú pugui ferir-les ni fer-les mal, on a ningú deixarem que ens impedeixi seguir fent les rambles de la vida, seguir fent les rambles de l'amor. Ànima endins ens les fiquem, sí, per poder treure's fora quan no hi som en elles, o en nosaltres, en qualsevol moment en què necessitem ser a les rambles i ser nosaltres. En qualsevol moment, sí, especialment ara, després d'aquesta tarda, enfront d'aquesta tarda, davant aquesta tarda del 17 d'agost, davant aquestes rambles del dolor, aquestes rambles de l'horror, que mai més que mai, ara, treure-les, com en aquest poema, que no és un poema, és una invocació, perquè miris ànima endins de tu, ànima endins, treguem totes les rambles de l'ànima, les rambles de la vida, les rambles de l'amor, les rambles que som. No són un poema aquestes rambles, sinó tan sols una de les infinites rambles possibles, una de les infinites rambles somniades, una de les infinites rambles de la vida, una vida, la meva, canta dins meu Mercedes Sosa. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. Tan sols una de les infinites rambles, tan sols una gota al mar, a l'infinit oceà de totes les rambles. Gairebé res, una gota perduda en la immensitat, i tanmateix sento que cada gota pot ser el mar, si volem ser, si volem fer, amb altres gotes, oceà. Si venim a oferir el nostre cor i amb ell escrivim aquest poema o de qualsevol altra forma, traiem fora les rambles que ens habiten endins, per fer entre tots les rambles de la vida, per fer entre tots les rambles de l'amor, per fer entre tots de les rambles poesia, per fer entre tots de les nostres rambles les rambles.